que tenim, l'experiència, una o dos o tres, les que vulgueu, mireu quants fulls n'hi ha molts fulls. L'experiència que heu viscut o que heu vist, que heu viscut a l'institut i que vos ha ajudat a fer alguna cosa per construir un món més just. L'institut hem vist que és un espai que ajuda a construir un món més just. De vegades perquè hem fet manifestacions a l'institut, perquè hem fet vagues, però també perquè hem fet debats, també perquè hem après coses que ens han fet pensar el món d'una manera crítica, també perquè hem pogut tindre professors o classes que ens han ensenyat a veure que això era injust i que a més podíem canviar-ho i havíem de canviar-ho. També perquè, per exemple, han hagut mares que han obert l'institut al barri, que ens han permès connectar el que es fa a l'institut amb el que es fa al barri, que han entrat la taula de solidaritat, que han entrat la coordinadora al barri, que ha entrat l'associació de veïns, amics de la Malva. Tot això han sigut experiències que han fet que l'institut siga un espai en el que es construís un món més just. També ahir me dia una... mai, no sé, no la veig ara, no? Una exalumna. Jo des de l'institut vaig anar a escoltar al Tall, al Carmen, a una cosa així, que entonces anar a escoltar al Tall era una cosa revolucionària i això va ser gràcies a la gent que vaig conèixer a l'institut. Aleshores, el que volem és que cadascú de vosaltres escriga en aquest full o en tots els fulls que vulgui una frase, un dibuix, el que vulgui, que et deixa constància d'una experiència de com construir un món més just a l'institut. I després que el pegue, tenim així pegament i celo, per a pegar-lo a l'edifici que representa el nostre Isabel de Villena. Això va quedar ahí i va ser un testimoni, algo que podran veure les persones que vinguen a l'institut com el testimoni que vosaltres heu deixat, la mostra que hem deixat de l'institut com un espai en el que es construís un món més just. Així que teniu no molt de rato per a escriure el que vulgueu i anar pegant-lo. Després tornarem així i cadascú de vosaltres comentarà alguna cosa que vol destacar, perquè potser tots no tinguem temps de contar tot el que ens agradaria contar de lo que hem après de construir un món més just a l'institut, però contareu una cosa que vulgueu destacar, d'algo que vos ha fet sentir molt important, algo important per a vosaltres en l'experiència de construir un món més just a l'institut. I Mireia arreplegarà les propostes de tots vosaltres i les portarà a baix al hall quan de cada grup es farà una posada en comú de totes les experiències que volem que es recorden de l'Isabel de Villena d'estos 50 anys. Així que a escriure. Teniu rotuladors de diversos colors, si voleu vos el canviem. Sí, la experiencia de estado ahí. Bueno, ella dice que era... Ah, vale, o sea, las dos cosas. Una lo que nos ha aportado, ¿no? Y otra lo que podría ser para mejorar. Para posar Per escriure. ¿Qué pasa en qualsevol color o color? Sí, però inicialment pensava uno de professional, da igual, aquí hem trencat la corporativa. Sí, és que clar, i sí que ho saben perquè són els meus companys, els 4 xiquets que entreguen. En el institut i en la Això estava comentant, això estava comentant.
Els primers que visquem la revista i la coeducació. Voltaire, José Luis García Escobar i... Se m'ha oblidat una cosa, dir, poseu, si podeu, l'any en el que recordeu l'experiència i si podeu el nom. En quart, va ser en quart. Se m'ha oblidat... Va ser en quart. Jo vaig acabar, no, jo vaig acabar. Bueno, en realitat ahí està organitzat per dècades, no? Tu tens que posar coses que has fet en el consell escolar i coses que has fet com a pare de... És que estic un poquet Alzheimer. No me recordo moltes coses, però coses concretes. Això, no sé. Pues, per exemple, participar al consell escolar i fer... Pues sí, yo también. La primera promoción que va a hablar la Vale. Bueno, si vos pareix... On està Mireia? Ahí està Mireia. Vaig anar passant el micròfon per a que puguem comentar en rogle. Ara sí que anem a tancar. Si vos pareix, perquè com resulta que a 45 hem d'estar ahí, som un grup prou ample, sí que anem a passar el micròfon i pues, bueno, cada un va comentant aquell record que pensa que val la pena que quede al nostre mur, constància d'aquest record, com un record d'haver construït un món millor a l'institut. Així que qui vol començar a parlar? Ja? Bé, doncs, quan jo anava a l'institut, allà pels anys 72-73, estava interna al Col·legi Menor Santa Maria del Puig. Aleshores es portava l'autobús i ens arreplegava.
la veritat és que jo no tenia massa consciència ni coneixement del que estava passant a Espanya i així va ser el primer lloc on em vaig adonar de que hi havia una mobilització social i una lluita social per canviar les coses, però la veritat és que jo ara ho recorde i era com si jo visquera en un altre món. I així la veritat és que em vaig obrir un poc els ulls al canvi i tot el que estava passant. Hola, bon dia. Se sent? Bueno, espera que es grave, no? Més que... Val, doncs dues coses, o dues anècdotes. Quan jo entri a l'institut va ser el curs 85-86, recordé que sí hi havia un comitè anti-OTAN perquè en març del 86 era el referèndum de l'OTAN i per tant va ser l'inici de la meva militància política per primera vegada. I de fet com es mobilitzaven, com iniciàvem inclús des de l'institut per a fer les marxes contra l'OTAN. El referèndum el van perdre i també per tant va ser la meva primera experiència de que costa molt guanyar determinades qüestions, però va ser una experiència positiva. I ja com a alumne, al curs següent, en el 86-87, va ser quan van fer les vagues contra la selectivitat per a millorar l'accés dels fills dels treballadors i les treballadores a la universitat, amb el que això suposava. Van ser les primeres vagues massives de l'ensenyament mitjà a l'estat espanyol. De fet, no s'havien produït a missa força durant el franquisme ni tampoc durant la transició i va ser molt important. Tothom recorda d'aquestes vagues la imatge del punk que el cojo mantecas que anava destrossant el mobiliari urbà a Madrid, però a banda d'aquesta imatge eren milers i milers d'estudiants que després bona part de nosaltres varen continuar en el moviment estudiantil. I dir-vos que des del Villena, des de l'Isabel de Villena, és d'on es coordinava la mobilització de tots els instituts del Marítim. I res, aquestes dues anècdotes. El meu compromís més social ha sigut en relació al barri de la Malvarrosa. Sempre hem estat en col·lectius de joves, en col·lectius alternatius i això. Entonces, la meva relació en l'institut era traslladar el que estava passant al barri en relació a el que passava a l'institut i que la gent jove prenguera consciència també de la seva relació en el barri. I me'n recordo d'haver passat enquestes als companys, un grup d'alumnes anaven per les classes passant enquestes per conèixer la realitat, per conèixer l'opinió que tenien sobre el que estava passant al barri. En aquest moment era un poc després del 85, que era sobre el 89 o 90, que van ser unes mobilitzacions en relació al tema de la droga en el barri, que van ser molt, molt potents, i entonces ahí traslladàvem, ens preguntàvem i passàvem aquesta mobilització també a la gent de l'institut. I això va ser la meva experiència més, és humil, però per a mi va ser molt important tindre aquesta relació de barri obrer en els alumnes de l'institut. He de dir que Pau ara és el que cada vegada que n'hi ha una vaga de l'escola pública, cada vegada que ha hagut una vaga contra les retallades o una manifestació per a dir si se pot, per a dir els diners estan en els bancs però poden estar a l'altre lloc, ell és el que porta el megàfon sempre, ¿vale? Bueno, a nivel personal creo que el Villena forma parte de mi vida. Yo era una niña cuando entré y cuando salí era una niña, pero con un proyecto de ser una mujer y una persona, ¿no? Quería destacar que en concreto la gente con la que yo estudié tuvimos la suerte de coincidir en un momento histórico con unos profesores, con incluso el emplazamiento físico del instituto, la asociación de padres, fue todo un mixi, la verdad, y pues no lo sé. 77-81. Y quería destacar dos anécdotas. Una es el 24F, que estábamos en clase con una radio debajo de la mesa, estaba prohibido, estábamos escuchando cómo sacaban a Tejero ya y del Congreso y nosotras nos empecinamos que teníamos que estar informadas y no nos daba la gana hacer una clase normal, que es lo que quería nuestra profesora. Y luego, como experiencia más personal, pues yo pasé mi primer encierro en un instituto, una noche en el instituto, mi primera mani y mi primera hostia. Entonces eso marca siempre, ¿no? Y el resto de mi vida, pues como mucha gente me imagino, en el otro lado, esperando.
Sí, pues bueno, yo soy compañera de ella y he vivido todo lo que ha contado ella, y también como experiencia pues somos de los que fuimos a la manifestación contra el estatuto de centros de la UCD y el encierro, sí, los grises, todo. Bueno, fue una experiencia, un abrir los ojos al mundo en una edad que estábamos pues con 15, 16 años, que vamos, era toda una novedad para nosotras. Hola, jo també soc de la mateixa promoció d'elles i no vaig afegir res que ja s'ha dit, simplement dir que vaig vindre així un poc de rebot perquè estava en un col·le d'Alboraya, jo soc de Benimaclet i per circumstàncies de la vida vaig caure així un poc de patada en el culo i és el millor que m'ha passat a la meva vida acadèmica, els 4 anys que ha passat així. Jo també soc de la mateixa, la promoció, vaig a fer només 2 anys, soc del Cabanyal, però va ser l'època que en l'institut també hi havia droga, jo era també de les que fumava i una part sí que me'n recordo, una part no tant, però també me'n recordo de l'època política que vam viure, que era molt compromesa, estaven també companys que ja no estan, que volia recordar-los, no estan perquè s'han mort, i era l'època que volien canviar el món, però d'alguna manera no sabien com, i estaven perduts, i alguns van caure perquè les van oferir un pico, se lo van posar i es van quedar enganxats i després van desaparèixer. I volia també comentar això, perquè això va ser una realitat que la gent que ha nascut al Cabanyal la van viure molt de propet, i jo per sort estic ací, ara estic estudiant, o sigui que el Villena dona una força a nivell d'amor a l'educació increïble, té igual els anys que passe, i que estic molt contenta perquè l'amistat i els amics que vas conèixer encara els tinc, i és molt bonic. Bueno, jo vaig inaugurar l'institut, soc de la primera promoció, era una època franquista molt dura, però recordo uns professors molt compromesos, una associació de veïns molt compromesa i sobretot un professor que era don Daniel Gil, que nos enseña a treballar en equip, a preguntar-nos si pensaven casar-se o pensaven treballar, o casar-se i no treballar, o no casar-se, que era una cosa novedosa en aquella època. També hi havia manifestacions, però sobretot en les universitats començàvem, així es recolzàvem, fèiem assemblees en la platja i quan passava el cotxe de la Guàrdia Civil se dispersaven i no ens feien ni cas, però pensaven que ja venien a per nosaltres. I tinc un record, penso que m'han fet una persona molt crítica, que ja és important, i sols tinc bons records. Vull afegir que ahir hi ha un acte, jo he fet un buidatge, jo i els alumnes de quart, d'actes de l'institut, de claustre d'institut. I hi ha un acte de claustre en la que apareix Daniel Gil proposant el debat pedagògic al claustre sobre la necessitat del treball d'equip el 1970-71. Perquè encara avui en dia el treball en equip continua sent una cosa qüestionada, però és molt important saber que avui en dia, per exemple, al Villena ja n'hi ha diverses aules que no tenen les files d'una cadira darrere d'altra. No és una ni dos, ja n'hi ha més aules en l'experiència vostra. Quan entrava a classe, el primer que fèrem era juntar 3 taules per treballar en equip. Bueno, yo soy de la promoción de todas estas chicas que me han precedido, no voy a añadir nada, ya han hablado ellas pues de cómo vivimos el golpe de Estado, de cómo vivimos el encierro, al que tengo que decir que para que nos permitieran encerrar necesitábamos que se quedaran con nosotros profesores, responsables y padres. Y tengo que desde hoy dar las gracias aquí, que yo entonces estaba en el Consejo Rector, a personas que tengo ahora aquí como a Mariano, a Rosalía, a Juan, que nos apoyaron y se quedaron con nosotros para poder encerrarnos y estar aquí esa noche, ¿no? Las manifestaciones de centro, con los estatutos y todas las reuniones que tuvimos. Yo tengo que decir que después de todos estos años, para mí, mirar, me sigo emocionando. Han sido mis mejores años, de verdad. Gracias. Bien, yo como profesor, caí aquí en 1979, fue mi primer curso, 79-80. Estuve aquí 15 años en este instituto y hay dos elementos que yo recuerdo y que yo creo que los alumnos de aquí también recordarán. Antes Amadeu
ha hecho referencia a la organización que había en este centro. Los dos elementos son el golpe de Estado, que yo vi, bueno, cuando yo llego de casa al instituto, claro, veníamos todos pues, con ganas de comentar el acontecimiento, y estaban todos los alumnos en el patio, y la mayoría llorando, acojonados y con mucho miedo de lo que había sucedido. Y planteamos varios profesores el comentar lo que había sucedido para que los alumnos de alguna manera se desahogaran públicamente, como una terapia. Aquello fue, yo creo, bastante interesante y eso se enmarca dentro del ambiente que yo encontré en este instituto, un ambiente bastante comprometido, muy sensible a los problemas del barrio. Todo el mundo sabíamos que este era un barrio obrero y que ese hecho tendría que sensibilizarnos a todos y poner los elementos necesarios para construir algo para nuestro futuro. Todo eso que aquí se trabajó era una coordinación del instituto, que siempre ha estado muy ligado a todas las organizaciones del barrio. Había una coordinadora de educación, donde estaba la asociación de vecinos, este instituto, estaban los colegios de enseñanza primaria, estaba el centro cultural, y a través de ese instituto, a través de esa coordinación, se debatían propuestas que se llevaban aquí a los claustros y a las APAs, entonces eran APAs, y todo este debate generaba un carácter de movilización que era respondido pues, cuando era necesario. Nos movilizamos para luchar contra la droga, por ejemplo, pero más que condenando a los que caían en la droga, era para recabar ayudas, ya que aquí había un centro donde había propuestas para facilitar que no se recayera en la droga, para facilitar que la gente entendiera cómo se llegaba a eso, y se debatían también todos los elementos. Por ejemplo, yo recuerdo un problema que hubo en la Unión Naval de Levante, el problema obrero, puesto que afectaba a muchos padres de alumnos que estaban aquí, y también ha sido un instituto muy sensibilizado con la lengua valenciana. Es decir, ha habido movilizaciones tanto para resolver los problemas que teníamos en el centro como para intentar resolver problemas que afectaven también al barrio. Hola, jo soc company de Matilde, que ha parlat abans. Jo volia donar un parell de detalls. El 24 tu parles que estàvem escoltant a veure què passava. Jo volia, encara que me repetisc, el dia 23 estàvem escoltant, no el cop d'estat, estàvem escoltant què estaven votant els senyors diputats, i en la classe d'Antonio García Francés de grec estàvem escoltant, abans de saber que n'hi havia cap cop d'estat, i este dirà que no, este dirà que sí, així com era el bingo, no? Estàvem preocupats per l'entorn polític, per l'entorn social, i en un moment donat sentirem el que sentirem, els tirs, de tot. I en quina classe de grec s'està sentint la ràdio escoltant una votació, ja només pel colp, sinó per la realitat política, un detall. I l'altre, anàvem a una manifestació al carrer Jaume Roig, que estava a la delegació d'Educació, de la Conselleria, i jo quasi anava com si anava d'excursió de l'institut. Era anar a visitar no sé què. I Mariano, que el tinc així al costat, em diu:
Atate las zapatillas, muchacho. Bueno, a veure per què. I després ja comprenguerem per què, no? Perquè acabarem correguent prou, ¿no? Del tema. Hola, yo llegué aquí en el año 76, porque soy del 62. Estudié primero de BUP, encantadísima de la vida. Yo tenía claro que quería estudiar, pero las circunstancias hicieron que al año siguiente me tuviera que salir para trabajar y aportar mi sueldo, que era necesario. Pero yo tenía ahí el germen y el mono de pupitre que he dicho yo siempre, que cuando me daba, ¡uf! Luego hice FP buscando un sitio compatible con horarios de trabajo. Luego hice el año del golpe segundo de BUP en mi pueblo, que mi abuela dijo que se venga aquí la chiquilla y que estudie. Estudié un año allí. El pueblo me ahogaba, entonces me volví. Y en el Sorolla hice tercero nocturno. Y por fin, 9 años después de mi primero de BUP, hice COU aquí. Me sirvió para tomar conciencia de muchas cosas, de muchos problemas sociales, lo cual hizo que encaminara mi vocación profesional al trabajo social. Si había que hacerlo bien, había que hacerlo de forma profesional, lo que a mí me nacía hacer, que era que me dolía ver a los heroinómanos aquí al lado de mi casa, me dolía ver todas las injusticias sociales, todo me dolía como si fuera mío, personal. Y el cómo, desde luego, tuvo que ver con este instituto y con los profesores que he tenido la suerte de ir conociendo, tanto cuando tenía 14 años como luego cuando tenía ya 23, que fue cuando hice el COU. Tengo mucho que agradecer porque además ha sido el instituto donde mi hija empezó la ESO y acabó bachiller y está, pues eso, terminando la carrera. Ha coincidido que Rosalía, por ejemplo, ha sido profesora mía y profesora de mi hija, y eso nos une todavía más. Y como madre también he formado parte de la comunidad educativa, estuve en los equipos, formándome en los equipos de mediación, y he participado en lo que pues, mi trabajo y mi vida me ha permitido. Me parece que es un espacio increíble para hacer cosas. A mí, no solo yo amo el instituto, sino que veo el amor que le tiene mi hija, los amigos de mi hija, como espacio donde han nacido muchísimas cosas. No solo la amistad, no solo las cosas personales, sino como un semillero de valores que luego ellos ya con el tiempo hacen que germinen, que crezcan y que tal. Pero lo que ha aprendido mi hija aquí, lo que he aprendido yo aquí y lo que significa esta comunidad, eso es impagable. Eso no se puede, eso sale, y si tienes la suerte de que sale, tienes que aprovecharlo. Y es precioso, y para mí ha sido una experiencia maravillosa vivirlo como alumna crieta, como alumna más madura y como madre de alumna. Ha sido precioso. Y yo me alegro mucho de haber vivido en este barrio y haber tenido este instituto, nada más. Bueno, yo soy de la promoción del 75-79, como mis dos amigas que tengo aquí al lado. Y bueno, yo creo que en los años que nosotros estuvimos aquí confluyeron 3 hechos bueno, pues que nos han marcado a nosotras, ¿no? A mí desde luego ya, y estoy segura que a ellas también, y fue que vivíamos momentos políticos muy, muy intensos y muy interesantes, y eso nos marcó, que en este instituto, ahora en la distancia, yo soy profesora también, lo veo, llegaron profesores jóvenes con unas ganas de renovar, con muchas inquietudes en el campo pedagógico y también inquietudes sociales y políticas, y confluimos también aquí un grupo de alumnos que nos prendió esa inquietud. Entonces, bueno, yo creo que en aquel momento, por lo menos el grupo con el que yo me siento identificada, pensamos que había muchas cosas para hacer y que podíamos hacerlo, y que estábamos ahí, que tomábamos decisiones y las llevábamos a cabo. Y cuento 2 anécdotas. Una, el instituto estaba sucio y decidimos limpiarlo y paramos el centro y cogimos las escobas, los mochos, los cubos, el detergente y empezamos a limpiar el instituto y paramos las clases.
Y también decidimos que las clases en las aulas físicamente no nos gustaban nada, estaban feas, tristes, y entonces nos vinimos un sábado a pintarlas y cada uno las pintó, y están las fotos ahí abajo como veréis. Uno de los profesores, hay muchos, Rosalía está aquí, fue una de aquellas personas que nos marcó, pero tenemos un recuerdo especial, y ahora Inma os va a contar, de Pepe Bisbal, que era el entonces profesor de política, y ella os cuenta. Hola, bueno, pues nada, Pepe le tenemos que agradecer no solo la postura que él mantenía, la imagen que nos daba y la oportunidad que nos daba de pensar. Nosotras nos reuníamos para pensar, hacíamos un seminariet que era para pensar. Y entonces nos trajo a diversos grupos políticos a que vinieran a explicarnos pues, cada uno su ideología. Y un día vino CEDADE. Y entonces, bueno, eran muy de derechas, bueno, eran prácticamente nazis, vamos. Entonces, cuando acabó, yo me fui concretamente a Pepe y dije, ¿cómo puedes traer a gente así? Y entonces me caí, como siempre, que él era muy razonable y razonaba muy bien, me dijo, es que tú tienes que pelear porque cada uno piense lo que piense, aunque no sea que piense lo mismo que tú. Y entonces a mí eso me marcó muchísimo. Y otra de las cosas que Pepe y otros profesores, a mí en concreto, hermana de 4 chicos más mi padre, que ya son multitud, pues es que aprendía que los chicos y las chicas podíamos hacer gimnasia juntos y otras cosas más juntos, que también lo permitieron pues, los profesores de gimnasia de aquella época. Y yo también he acabado siendo profesora y lo que siento cada día cuando me desanimo, lo que sea, que ojalá pueda ser tan buena profesora como fueron los profesores que yo tuve, aunque creo que no lo voy a conseguir jamás. Gracias. Hola, yo soy Rocío. Yo tengo que hablar de una doble experiencia en el instituto, primera como alumna y después tuve la oportunidad y la fortuna de que mi hija posteriormente estudió aquí. Parece mentira que un instituto alejado digo porque cuando llovía teníamos que cruzar casi con barcas el instituto, nos posibilitase y nos abriese todo lo que acontecía en aquella época del 75 al 79, que se cocía y se gestaban muchas cosas políticamente. El instituto, sin saberlo, nos estaba ofreciendo y brindando la posibilidad de mostrarnos el mundo, ¿no? Nosotros proveníamos de familias muy humildes. Yo cuando entré aquí, en el año 75, era cuando Franco, en noviembre, murió. Y yo era muy ingenua y no sabía lo que sucedía, porque en mi casa apenas se hablaba de política. Entonces el instituto me posibilitó y aprendí, ¿no?, que habían organizaciones juveniles, que habían partidos, que teníamos que luchar, que la primera manifestación de amnistía y libertad. Entonces los profesores nos transmitían toda esa inquietud que se estaba cociendo, ¿no? Voy a hablar de algo que yo pienso que en ese momento no éramos muy conscientes, pero nosotros, así a las buenas, un día se celebraba un claustro de profesores y fuimos un grupo de alumnos, mis compañeras, clase por clase, irrumpiendo las clases y diciendo a nuestros compañeros que teníamos que participar en ese claustro. Imaginaros, ¿no?, participar en un claustro de profesores. Y conseguimos paralizar todo el instituto y en la parte de abajo, me acuerdo que estaba hacia esta parte, ¿no?, todo el instituto en silencio esperando entrar. Estábamos acojonados hablando, ¿no?, porque no sabíamos lo que se cocía y lo que se podía hablar dentro, ¿no? Y al final nos invitaron a entrar. Nuestros profesores nos miraban todos orgullosos, porque yo creo que sin ser muy conscientes sentamos las bases de lo que era participar, ¿no?, lo que posteriormente serían los consejos escolares y no sé, también entramos en las juntas de evaluación, ¿no? Y cuando entramos, un profesor nos llamó plañideras, porque entrábamos asustados, casi llorando,
diciendo, ¿y este señor que nos dice plañideras? Y después buscamos en el diccionario que plañideras, lo que significaba. Pero ahora desde la distancia sí llorábamos, pero de la emoción de entrar. No porque se había muerto alguien, se estaba muriendo ya un periodo, ¿no? Un periodo que nos había durante mucho tiempo ahí machacado, ¿no? Después, posteriormente, con mi hija, ya participé en la Asociación de Madres, con el equipo directivo también, formamos el Observatorio de la Convivencia, muy importante, porque fueron los primeros equipos de mediación, y para mí he aprendido tanto, me ha hecho ser mejor persona, y le tengo tanto que agradecer al instituto que bueno, que casi no puedo hablar porque me emociono. Bueno, jo vaig a ser molt breu, que hi ha molta gent. Bueno, jo vull destacar 3 coses fonamentals del Villena. Jo soc d'una generació posterior, crec que vaig entrar en el 2003, sé que vaig eixir en el 2010. I bueno, jo del Villena i el que m'ha afectat en lo personal destaque primerament la capacitat tant del compromís de l'alumnat i del professorat de fer de les classes com si no hi hagueren murs, no? De tindre classes on tot es convertia en un debat polític i en un moment que ara mateix a nosaltres, a la nostra generació, ens espera un món molt fotut i que per a mi personalment m'ha brindat o m'ha donat els mecanismes necessaris per a poder canviar en la mesura de lo possible tot el que estic visquent. Després destacar també que pense que la meva promoció va ser la primera que es va implicar en tota la formació de l'equip de mediació i a mi això em va ajudar a autogestionar la meva convivència amb els meus companys, és a dir, nosaltres érem els protagonistes de la convivència del Villena i també de millorar els nostres vincles afectius. I després, com no, formar part de l'assemblea de representats de l'alumnat i això m'ha ensenyat per a sempre a ser conscient que la nostra veu és important i que s'ha de participar. I dir que jo soc com soc perquè he estat en el Villena, estic segura, i que d'ací m'emporte amistats, professores que no són professores sinó que són amigues i m'emporte la filosofia i el feminisme que al fin i a la cap és la meva vida ara mateix. Bé, jo vaig entrar així com a professor d'anglès l'any 80, vaig estar només 2 anys, de forma molt efímera, però que són anys que coincideixen amb una situació personal molt conflictiva per a mi, perquè compartia les classes d'anglès així amb classes de valencià en la universitat. I al mateix temps que feia classes a la universitat, on sobretot desenvolupava la meva activitat, el meu activisme en tot cas polític, estava també preparant-me unes oposicions de lingüística valenciana, com es deia en aquell moment, per poder succeir a Sanchis Guarner. Sanchis Guarner el van expulsar de ser president del tribunal, després el van expulsar també de ser membre del tribunal i al final van posar com a president del tribunal al president de l'Acadèmia de Cultura Valenciana, Julián San Valero, amb l'intent justament de capgirar tota la situació de la Universitat de València, pel respecte al valencià. Per tant, va ser anys per a mi molt conflictius, perquè, i a més, ja que estic així en l'institut, reconec que la meva vida, la meva implicació així va ser la estricta de la meva docència, perquè en realitat, ja dic, estava més vinculat a la universitat i a una comesa que jo m'havia pres com una qüestió, diguem-ne, patriòtica. En tot cas, sí que recordo de l'institut, tinc una bona impressió, molt bona impressió dels companys que vaig tenir en aquell moment, alguns dels quals estan així presents, els companys del professorat, i sobretot el record de lo millor que podia passar-me en la meva vida, que és Maite, una alumna meva, una alumna de l'institut així, d'Isabel de Villena, Maite, que la tinc així costat. Veges tu, què vaig a dir? No sé què vas fer, no sé què vas fer. Sí. Bueno, jo era una xiqueta que venia d'un col·legi de monges i clar, aterrar a l'institut va ser caure en un món nou que per altra part ja el vivia en casa perquè jo era la menuda de 7 germans, tots molt actius políticament i molt compromesos i per tant no em venia de nou.
però sí que va ser per a mi realment una experiència inesborrable per totes les coses que s'han dit, totes les coses que vam viure. Vam viure els primers tancaments, mostres de solidaritat, de companyerisme, de posar en pràctica un munt de valors que portàvem de casa però que així encara ens el van treballar molt més. Vam teixir uns vincles que encara avui continuen amb moltes dels companys i companyes. De fet, fa un parell d'anys vam organitzar, buscant-nos per Facebook i Twitter i coses d'estes, i vam aconseguir juntar-nos unes 40 persones que no ens havien vist en 30 anys, alguns de nosaltres. Va ser molt emocionant i des d'aquest moment continuem encara en contacte. I bé, comentar també això, els primers tancaments, el colp d'estat que ha comentat Matilde. Jo era la que vaig portar la ràdio aquell dia i me vaig enfrontar amb Asunción Alejos, que teníem un examen d'Història de l'Art i s'empenyava en fer-nos l'examen. I jo havia sigut, no recordo si en Cou era delegada, jo havia sigut delegada en molts cursos, i ens vam plantar per a negar-nos a fer l'examen i que ens deixara com a mínim fer, que fera la classe com vulguera, però nosaltres anàvem a estar amb la ràdio i pendents del desenllaç d'aquell dia. Vaig interrompre la classe moltes vegades, però amb la complicitat de tots els companys i bé, no sé què més dir, realment reconèixer la tasca de tots els professors, perquè alguns carcamals hi havia també en aquell moment, però la immensa majoria eren gent compromesa, jove, amb moltes ganes de treballar, de viure, d'ensenyar i de gaudir en nosaltres. I res, passo ja. Hola, soc Txelo i jo soc companya de totes elles, del curs 76-81, i a mi l'institut em va ensenyar la paraula solidaritat i lluitar contra les injustícies. Teníem un company afectat per la polio, venia en closes, i la direcció es va negar a fer un canvi d'aula. Nosaltres estàvem en el segon i volíem la de la planta baixa. No ho vam aconseguir, es reunirem nosaltres, entre els companys de les dues classes i els professors vam dir que sí, canviarem el ròtol de l'entrada i aconseguirem el que volíem. I des d'aquell dia jo treballo en solidaritat. És el que m'emporta. Això i les amistats dels meus companys. Jo també... M'aneu a disculpar, però és que és la segona part i queda molta gent per parlar baix i sí que s'han preparat més coses i no tenim més temps, així que ho lamento molt perquè estic veient els diferents grups i tots de bé s'estan funcionant fantàsticament i és molt bonic, però és que hem de tallar. Per acabar de... Sí, bueno, feu una conclusió i per no... El que passa és que, si podeu, centreu-vos només en el que és el que tal i posem en el panell, peguem el full, no us oblideu pegar el full, que és el que ens va quedar i ja està, però ens centrem només cada un diu una frase. Brevemente. Vale, pues en síntesis, como ya se han dicho muchas cosas, yo también pertenezco a la generación 77-81, me ha conformado como persona realmente. Lo que aprendí de mis profesores fue la capacidad que tiene la cultura, la educación de transformar, eso es lo que yo viví. Aprendí las primeras asambleas, aprendí mis primeras lecturas reivindicativas con Rosalía como profesora de filosofía. No aceptábamos fácilmente ni siquiera un entorno, como han comentado otras compañeras, estaba pues sucio, un poquito, era triste venir, pintamos las aulas y eso me lo he llevado de mochila en la profesión que ejerzo ahora, que soy profesora, y no llegaré quizá a la altura de aquellos que me enseñaron, pero lo intento cada día. Para mí el Villena fue eso, me ayudó muchísimo. Bueno, jo diria dos paraules clau. Primera, ser sensible i a conviure, i em crida l'atenció sentint parlar a altres generacions i veure com la nostra un poc no va, no? Això. Plena de tecnologia, d'estímuls externs,
de veure la innovació com algo amb llumenetes i amb decoracions i no realment basada en les persones, pues, diria que l'institut va ser com el primer pas per a veure la política com en una societat despolititzada, veure-la com algo humà i, bueno, bàsicament això, a ser sensible i a veure la política com algo humà. Bueno, jo vaig formar part, com la meva companya Marta, de la promoció 2005-2010. Quan vaig entrar a l'institut no tenia ni idea de res, continuo sense tindre ni idea de res en general, però després d'haver estudiat Sociologia i Ciència Política, fas una mirada així retrospectiva, jo volia centrar-me només en un detall que per a mi me'n va representar molt, personalment, i és quan vens d'un sistema educatiu que és molt pobre, i en un país d'una política de hacendado, que m'agrada dir-li, el fet de trencar l'estructura i la jerarquia de les taules en classe, que crec que recorde va ser en classe d'història amb Àngels, i aquest fet de dir jo no estic davant ni tu estàs darrere, la professora estem enmig i tots estem al voltant, i aquesta sensació d'un xiquet de 12 anys trencant-la, per a mi jo crec que va ser, i ara en perspectiva, en 24 anys, dius, hòstia, es fa revolució en les coses més xicotetes del dia a dia. Bueno, yo como frase y como cosa para que quede para el recuerdo, he anotado asignaturas como papeles sociales, que nos enseñaban lo que era la igualdad, lo que era el techo de cristal, talleres sobre sexualidad, visitas de extoxicómanos que venían a contarnos sus experiencias y cosas que con el tiempo y hablándolo con amigos que conoces después y demás, te das cuenta que ellos no lo han vivido y realmente como que les han privado de aprender la realidad, porque parece que han vivido en una burbuja, como si eso pasa pues en la Malvarrosa, pero yo que soy de yo que sé, pues no pasa. Y nosotros, pues gracias al instituto y a los profesores que hemos tenido, aparte de que creo que tenemos todos en común que entramos al instituto sin tener ni idea de política, ni conciencia política, ni nada, y salimos todos de aquí comprometidos al 100%. Sí, nosotros somos de la primera generación que estrenamos este instituto, se nos caían las persianas, era todo, ellos decían que vosotros empezasteis el otro, nosotros estrenamos este. Y es lo que dice Iris, gracias a papeles sociales que nos lo daban Amparo Cambra, que es una asignatura que nadie conoce en el mundo, pero que nosotros vimos aquí y vimos la igualdad de la mujer, hicimos pancartas, veíamos contratos de cómo era una profesora en los años 60 y nos dio una imagen que, pues lo que dice Iris, que se lo contabas a otra gente de otros institutos de Valencia y nos veían los bichos raros. ¿Vosotros esa asignatura, eso qué es? Nosotros decíamos que sí, que nosotros la vimos y gracias a esas cosas son las que hoy en día nosotros recordamos el instituto como el despertar, gracias a nuestra vivencia en el instituto, pues pusimos un condón en clase, oímos una experiencia de un toxicómano y muchas otras experiencias sociales que pues, nos han ayudado en nuestro día a día y las seguimos recordando hoy. Bueno, pues yo creía que a mi generación solamente era que le había pasado cosas muy especiales aquí, pero después de oír a todos es la trayectoria del instituto, ¿no? Y a lo mejor la frase que podría quedar es que sigáis así, comprometidos con la vida, comprometidos con la gente y apoyando a ser uno mismo. Yo soy del 1970-77, al finales del franquismo, y ahí en la playa nos reunimos, aprendí lo que eran los comunistas, los anarquistas, ahí reunidos en asambleas, nos fuimos en manifestaciones por ahí, o sea, un poco lo que se ha contado, y los profesores desde dentro, habían carcas en aquella época, pero había gente maravillosa que nos estimulaba a ser nosotros mismos. Continuar en esa línea y chapó por el Villena. Yo, al enterarme que había este aniversario, me entró una emoción porque desde que salí de aquí del instituto, pues casi no había, prácticamente hasta hace un año, que un grupo de WhatsApp me contactó, que eran compañeros, antiguos compañeros, y empezó ahí
acercarme, ¿no? Y de repente el 50 aniversario aparece. Yo soy de la generación como ella, del 70 hasta el 76, creo que estuve en el instituto, apenas 11 añitos empecé, y lo que más recuerdo fue el atentado de Carrero Blanco, que ahí me di cuenta que el mundo se podía cambiar y que nosotros éramos protagonistas en ese momento. Como dice ella, las asambleas en la playa, el anarquismo, el comunismo y bueno, la democracia. Eso es lo que puedo dejar aquí. Bueno, y también, en mi caso, la solidaridad, que fue la palabra que para mí fue maravillosa y que a través de la solidaridad aprendí un montón. Y paso la palabra. Bueno, la meva vida en el Villena ha sigut recent. No soc ni he estudiat així ni soc mestre. Jo soc pare d'alumnes del Villena. I tampoc vaig a contar cap anècdota. A mi me queda l'essència del Villena. Jo crec que és una verdadera comunitat educativa. Jo he sigut part de l'AMPA, he sigut part del Consell Escolar i m'ha oferit la sensació de sentir que eres veu i que pots fer alguna cosa. La lluita que esteu quasi tots comentant, no? És un barri compromès, gent compromesa, mestres compromesos, una comunitat educativa de veres molt agradable i que queda en el cor. Bueno, a mi me diuen Mireia, vaig estudiar fa 2 generacions, vaig acabar, he estudiat així els 4 anys d'ESO i 2 de batxiller, i bueno, he posat 3 o 4 idees. La principal és una frase que crec que resumeix prou bé la meva experiència així, que és: soc dona, soc forta, soc intel·ligent. I és la manera de donar les classes, la manera d'enfocar el coneixement ens ha ajudat a veure una perspectiva molt més oberta i molt més feminista, que m'ha ajudat anys després. Després he posat exposicions i xerrades sobre drets humans, hem participat en activitats amb Amnistia Internacional, hem fet flashmobs de manera molt divertida, hem fet obres de teatre que no només eren cultura, sinó eren cultura compromesa en política i en drets humans. També vaig estar en el grup de mediació, de resolució pacífica de conflictes, la qual cosa m'ha interessat molt. I, per exemple, ara que estic en dret i he començat dret processal, he vist que també hi ha una figura de mediació a l'hora de resoldre conflictes i m'ha ajudat molt perquè jo ja sabia que era la mediació, a l'hora d'enfocar-ho a dret m'ha ajudat molt perquè crec que he sigut avançat de la resta de companyes. I després, en general, la involucració en moviments polítics i socials, com ja he dit, per exemple, Amnistia Internacional, però, per exemple, enfocat ja més als nostres barris, Malva-Rosa, Cabanyal, les activitats que hem fet amb Dones de la Malva, Amics de la Malva, Salvem el Cabanyal, ens ha transmès un sentiment de barri, de consciència de barri, que crec que també és molt interessant. O el moment d'anar a una manifestació, a concentracions, tancaments, i veure que hi ha professores i professors abanderats i amb banderes i dient estem així, vos recolzem, que no és que no només ens transmeten la informació, sinó que comparteixen aquesta manera de veure la vida política, aleshores m'ha agradat molt. Bé, jo parlaré en nom d'aquest grup que teniu així darrere, perquè som la promoció de COU del 74-75 i més de 40 anys després encara ens juntem, no sols per a contar-nos coses i recordar, sinó per a viure el present, perquè aquesta assemblea que parla de canviar el món en el Villena, nosaltres diguem que encara continuem volent canviar el món, perquè encara la base que tinguérem en aquell moment, penseu, per exemple, jo soc de la personeta que va entrar en el curs 71-72 els primers 4 xiquets a coeducació, és a dir, els primers 4 xiquets que entraren a un món de dones que nos miraven per els corredors i potser això encara ens estimem tant per aquesta visió. Records, això, penseu que així nosaltres teníem professors tan importants com Vicent Gauss, penseu, Ana Ferri o Julio Salom, persones que d'una valua acadèmica importantíssima. Encara tenim contacte, al mencionar a Pepe Martínez Bisbal, l'altre dia vas estar en ell en Catadau, està molt malet, per cert. Però dir que, d'alguna forma, nosaltres lluitarem contra, fixeu-se, nosaltres lluitarem contra la Llei General d'Educació de l'any 70, i nosaltres el nostre institut anava a l'Institut Sant Vicent Ferrer a explicar als estudiants que estàvem en contra de la llei. Aleshores, jo crec que aquest institut té la vida i té la validesa gràcies a que hi havia un barri
com era el barri de la Malvarrosa, amb una associació de veïns. Està per així José Ignacio Espuche, està per així, està darrere com a la parròquia, com a gent i com a l'institut que tenien aquesta visió de voler canviar el món. Jo particularment fa 35 anys vaig deixar la Malvarrosa, però els meus fills han tornat a la Malvarrosa, a casa dels meus pares. Això té un encant. O, per exemple, avui una alumna m'ha regalat un llibre dels seus alumnes d'infantil, vull dir que del Cabanyal. Aleshores, jo crec que la conclusió que poden treure els companys i companyes és que encara està tot per descobrir i encara està tot per fer. Moltes gràcies. Jo crec que sí, que toca un aplauso. Bueno, jo crec que ha sigut una experiència xulíssima veure a gent de tantes edats diferents parlant d'això. Crec que és necessari, la meva conclusió personal vull dir-vos-la, crec que és necessari que l'escola pública es dote d'espais de reflexió comuna, de persones del barri, de persones de l'escola, de persones de fora de l'escola i de persones de diferents edats perquè construïm des de l'acció i des de la reflexió. I ara hem de baixar perquè ens estan esperant baix els altres grups. A veure, per favor, els cartells hem de pegar-los, no se'ls emporteu, cal que quede ahí com a testimoni nostre.